Els ajuntaments de la comarca compleixen la llei de pobresa energètica que prohibeix els talls de subministrament d'aigua per no poder pagar el rebut. 2.400 famílies de Terrassa s'han beneficiat de la tarifa social impulsada per l'Ajuntament i Mina. Bona nit. El nou reglament de participació ciutadana permet formar part dels Consells Municipals de Districte a les persones a títol individual. Una aplicació informàtica basada en el padró municipal ha fet la tria de forma aleatòria i paritària. cau una important organització criminal que cultivava i distribuïa marihuana a la província. Els Mossos d'Esquadra de la Comissaria de Terrassa han liderat l'operació. 19 persones han estat detingudes. Els xiquets de Janzú conviden els minyons a promocionar els castells a la Xina. Els asiàtics han visitat l'assaig dels Malva després de convertir-se aquest dissabte en la primera colla no catalana que assoleix un castell de nou pisos. tots els ajuntaments de la comarca compleixen la llei de pobresa energètica que aproveix que prohibeix els talls de subministrament d'aigua per no poder pagar el rebut. 2.400 famílies de Terrassa s'han beneficiat de la tarifa social impulsada per l'Ajuntament i Mina. Ja no hi ha cap ciutadà al Vallès Occidental que estigui desprotegit davant d'un eventual tall del subministrament de l'aigua. Així de clau ha expressat el president del Consell Comarcal Ignasi Jiménez en la presentació dels acords als quals han arribat els municipis del Vallès amb les empreses concessioneres del servei: Casa, Sorea, Mina d'aigües de Terrassa i Aigües de Barcelona. A partir d'ara cap família que tingui una situació de vulnerabilitat acreditada pels serveis socials municipals se li tallarà l'aigua. I a més a més, se'n farà encàrrec a través dels diferents mecanismes que estan previstos i que aquí he comentat, de, de l'assumpció del pagament d'aquesta doncs, de, factura. Totes elles han creat, amb els respectius ajuntaments, mesures per tal d'ajudar les famílies que tenen dificultats per pagar el rebut. En el cas de Mina, el 2013 es va crear la tarifa social, que bonificava el 90% del cost fix, i un any després un fons social que cobria encara una part més de la factura. I això eh, ha permès que el, a hores d'ara, el setembre d'enguany de, del 2016, doncs, entre la tarifa social i el Fons Social s'hagin doncs, destinat un total de 175.000 euros, s'hagin beneficiat un total de 2.400 famílies de, de, de la tarifa social i el Fons Social, que va una mica a remol de la tarifa social, i estem en aquests moments, sobre els 851 eh, famílies beneficiades i esperem arribar al final d'any a, a, a 1.130. La bona sintonia mostrada entre els municipis i les companyies d'aigua no s'ha repetit amb les subministradores d'altres serveis, com la llum i el gas, amb les que el president del Consell s'ha mostrat especialment crític. I amb aquelles empreses que no estan implicades, que no senten que els problemes que tenen els ciutadans són també els seus problemes i que, per tant, no tenen ganes de col·laborar per tal de poder resoldre aquestes problemàtiques, aquesta reflexió va aparèixer en el Consell d'Alcaldes, estem disposats a replantejar-nos quin tipus de relació podem mantenir amb elles. La taula comarcal de treball sobre pobresa energètica es va constituir al març amb l'objectiu de fer efectiva la ILP 24-2015, que preveu que les companyies subministradores no realitzaran cap tall sense un informe previ dels serveis socials. El nou reglament de participació ciutadana permet participar als Consells Municipals de Districte a la ciutadania a títol individual. Una aplicació informàtica basada en el padró municipal ha fet la tria de forma aleatòria i paritària aquest dimarts al migdia. Les persones escollides en el sorteig rebran ara una notificació per oferir-los la possibilitat de participar en aquests òrgans. El nou reglament de participació ciutadana permetrà participar als Consells Municipals de Districte a les persones a títol individual. Aquest dimarts al migdia s'ha fet el sorteig que ha determinat els noms dels ciutadans que ho podran fer. Una aplicació informàtica basada en el padró municipal ha fet la tria de forma aleatòria i paritària. A partir d'ara, més dels representants de les entitats i dels grups polítics, hi haurà a cada Consell de Districte dues persones de cada barri que no representaran a cap grup organitzat. Aquest foment de la participació individual no va en detriment de la participació de les entitats. Al contrari, creiem des de l'equip de govern que el que volem és formar part d'un complement. Eh? Aquella participació que es fa a través de les entitats ve complementada o reforçada amb altres punts de vista de la ciutadania, eh, individual. Creiem que és una manera d'enriquir la vida comunitària de la nostra ciutat. També afavorirem la presència de més de representants d'entitats en tots els àmbits. Així, introduirem que totes les associacions de veïns d'un districte tinguin un representant i també les de comerciants. També s'afegiran alguns altres representants a nivell educatiu i, en definitiva, intentar incorporar totes les veus que dins del territori, dins d'aquest districte, tinguin alguna cosa a portar, evidentment, a la vida associativa i a la vida de la ciutat. Terrassa compta amb sis Consells Municipals de Districte que agrupen els 36 barris de la ciutat. Les persones triades en el sorteig rebran ara una notificació per oferir-los la possibilitat de participar en aquests òrgans. Com que fer-ho és totalment voluntari, també s'ha fet un llistat amb els possibles suplents. La primera reunió dels Consells se celebrarà a finals de novembre. El sud-est de Terrassa no ha obtingut fons europeus per a la seva regeneració urbana. L'Ajuntament va presentar la candidatura a la primera convocatòria del projecte europeu de desenvolupament urbà sostenible i integrat. El consistori ho tornarà a intentar a la segona convocatòria. La zona sud-oest de Terrassa no ha obtingut fons europeus FEDER per a créixer de forma sostenible i afavorir la seva regeneració urbana. L'ajuntament va presentar la candidatura a la primera convocatòria del projecte europeu DUCI, Desenvolupament Urbà Sostenible i Integrat. El consistori esperava rebre finançament comunitari al 50% per millorar Campalet, Campalet 2, Guadalorce, Xúcar, Canjofresa i una part de Cementiri Vell, així com eixos de la zona del Parc Vallès amb el carrer Colom, el carrer Germà Joaquim, i l'Avinguda Can Jofresa. Els aspectes a treballar en aquest àmbit que va més enllà d'un barri són cinc, econòmics, ambientals, climàtics, demogràfics i socials. Les mesures implementades, en cas de ser beneficiaris del projecte, suposarien una inversió de 14 milions d'euros fins al 2022, aportats a mitges per l'Ajuntament i la Unió Europea. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado, ha assegurat que l'Ajuntament confia en el seu projecte i no l'abandonarà, perquè la prioritat és l'activació de polítiques de millora del territori i ha anunciat que es presentarà a la segona convocatòria dels d'UCI i altres possibles ajuts als quals puguin optar. La competència per ser un dels projectes beneficiaris de la primera convocatòria d'aquests ajuts ha estat molt gran. Només a Catalunya s'hi han presentat 26 projectes. D'ells, dos han estat seleccionats per obtenir fons FEDER, els dels ajuntaments de Barcelona i de Santa Coloma, que han obtingut 15 milions d'euros cadascun. El ple de setembre ha aprovat el nou contracte programa 2016-2019 entre Generalitat i ajuntament. Es destinaran 5 milions d'euros per a desenvolupar projectes socials aquest any. El ple ha aprovat el contracte programa 2016-2019 entre Generalitat i Ajuntament, que preveu l'aportació a Terrassa de 5 milions d'euros. Els diners es destinaran al desenvolupament de diferents projectes socials aquest any. El pressupost també contempla programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat. L'acord ha de permetre la coordinació, cooperació i col·laboració entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i el Consistori. El contracte permetrà reforçar projectes com els espais diaris i els bancs de productes de suport en matèria d'accessibilitat, però també incorporar noves línies de finançament. En aquest sentit, es promourà l'acolliment d'infants i d'adolescents desemparats en el marc del Servei d'Integració Familiar, SIFE. En aquest punt, cal destacar també que amb aquests diners es faran cursos de formació en tracte adequat i accessibilitat. A més, les noves línies de finançament serviran per fer una diagnosi i un projecte per crear el punt municipal de voluntariat el 2017, una iniciativa que pretén enfortir el teixit associatiu terrassenc. Entre les novetats destaquen línies d'actuació en forma de col·laboració tècnica, que tot i no tenir finançament per aquest any, es preveu que en tinguin en propers exercicis. Es tracta de plans i mesures d'igualtat als ens locals, així com d'igualtat per a persones LGTBI desarticulada una organització criminal que cultivava i distribuïa marihuana a la província de Barcelona. Els Mossos d'Esquadra de la Comissaria de Terrassa han liderat l'operació. 19 persones han estat detingudes en 12 escorcolls simultanis en diverses localitats. Una organització criminal especialitzada en el cultiu i la distribució de marihuana a diverses poblacions de la província de Barcelona. Agents dels Mossos d'Esquadra de la Unitat d'Investigació de la Comissaria de Terrassa han liderat l'operació policial, anomenada Taranyina. Els investigadors van començar a estirar el fil per desembolicar tota la trama el passat mes de juny, quan van intervenir 1.900 plantes en una casa de Mata de Pera. Els Mossos han detingut 19 persones, totes de nacionalitat espanyola, set de les quals ja estan a presó, com a presumptes autors d'un delicte de pertinença a grup criminal, tràfic de drogues, tinença il·lícita d'armes, defraudació de fluid elèctric i un delicte de blanquets de capitals. Les detencions s'han fet després de realitzar 12 escorcolls simultanis en diverses localitats de la regió policial metropolitana nord, en 10 domicilis, en una nau industrial i una associació canàbica, situats a Canet de Mar, l'Ametlla del Vallès Dos Rius, Sant Pere de Vilamajor, Lliçà de Munt, Caldes de Montbui i Barcelona. S'han intervingut 1.400 plantes, 47 quilos de capdells i 5 quilos de xix. També s'han comissat armes de foc, 6 vehicles d'alta gamma, joies, ordinadors, gairebé 147.000 euros en efectiu i 2.500 dòlars americans. L'organització criminal tenia distribuïdes les tasques, des de la localització d'habitatges adequats pel cultiu en urbanitzacions del nivell fins a la venda del producte. A partir d'aquí, quan es donava l'oquei okay en a l'habitatge, és quan entrava un equip a condicionar-lo. Eh? A condicionar-lo vol dir fer la defraudació de tall elèctric per evitar ser detectats a partir del consum de la llum, eh, el que és portar tot el material necessari pel cultiu. I a partir d'aquí hi havia els responsables dins de cada habitatge, els anomenats jardiners, que són els encarregats doncs, de controlar el correcte cultiu de les plantes fins que arriben a cert creixement, eh? empaquetatge, etc. I ja, finalment, passem a lo que és el desplaçament i la distribució a associacions canàbiques. S'han desmantellat quatre plantacions de marihuana indoor i s'han localitzat substàncies estupefaents per valor de gairebé 260.000 euros al mercat il·lícit. El grup desarticulat distribuïa la mercaderia a una associació canàbica de Barcelona, però no es descarta que una part també es distribuís al mercat exterior. La comissaria dels Mossos d'Esquadra de Terrassa ja té intendent. És Joan Carles Escobar. Substitueix al front de l'àrea bàsica policial de Terrassa, Antoni Flores, que va deixar el càrrec el passat mes d'abril per incorporar-se com a intendent major a la direcció de la policia municipal. Escobar arriba a Terrassa provinent del Bages. De fet, ha estat al front de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Terrassa Manresa durant els darrers 4 anys. I canviem de tema. La psoriasi és una malaltia inflamatòria de la pell que afecta gairebé 5.000 terrassencs i terrassenques. Per motius estètics o per por al rebuig, molts afectats pateixen també problemes psicològics. Una associació recorre a les ciutats de l'Estat explicant aquest costat ocult de la malaltia. La psoriasi és una malaltia inflamatòria de la pell que afecta gairebé 5.000 persones a Terrassa. El símptoma més evident és l'aparició d'unes taques a la pell, però pot derivar en altres afectacions. Per a estètica i pols rebuig de la societat, molts afectats de psoriasi s'acaben quedant a casa amb problemes de sobrepès i depressió. Per difondre aquest costat més desconegut de la malaltia, l'Associació de Pacients de Psoriasi recorre des de l'any passat diverses ciutats de l'Estat. La campanya al que la pell amaga ha arribat aquest dimarts al Raval de Montserrat, on s'estarà fins divendres amb un punt d'informació i uns panells que expliquen les experiències de casos reals. La psoriasi és una malaltia genètica però no contagiosa. No té una cura definitiva, però sí que hi ha diversos tractaments que minoren els efectes. El mateix, si és un nen que té psoriasis, com si és una senyora que pot tenir fills, que també hem de vigilar amb els tractaments que li donem, com si és una persona adulta però que té altres malalties, com pot ser la hipertensió, la diabetes, vull dir que és molt individualitzat per cada persona. Sí que, i depenent de la gravetat també de la malaltia, vull dir que si són formes locals, localitzades, amb poques lesions, els tractaments són, normalment són en base de cremes. La psoriasi pot acabar a en malalties cardiovasculars o en diabetis. Per evitar-ho, es recomana portar un estil de vida actiu amb una dieta equilibrada i, sobretot, deixar l'alcohol i el tabac. Els hem d'aconsellar doncs, que facin exercici, que tinguin una dieta equilibrada i que controlin tot el tema de la diabetis i de la hipertensió, doncs, perquè així si, si regulen el pes eh, es trobaran molt millor de la psoriasis i a més també faciliten que els tractaments funcionin millor, perquè els, els pacients obesos els tractaments són molt més difícils que controlin la, la malaltia. Cada tarda el punt d'informació comptarà amb una infermera que resoldrà qualsevol dubte sobre la psoriasi. Per acomiadar-se de la ciutat, Acció Suriasi oferirà divendres una sessió dirigida als afectats a la malaltia. Serà al Centre Cultural a les 6 de la tarda. El 10 d'octubre és el Dia Mundial de la Salut Mental. Les activitats per commemorar aquesta data ja han començat. La presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya, Begonya Roman, ha parlat sobre la vulnerabilitat de les persones que pateixen algun trastorn mental i ha reclamat més recursos. Sí, ah. El proper 10 d'octubre es celebra el Dia Mundial de la Salut Mental. Dins del marc de les activitats programades per comemorar aquesta data, la Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dilluns la conferència titulada Salut Mental i Qualitat de Vida, més enllà del diagnòstic. Prop d'un centenar d'assistents han presenciat la xerrada a càrrec de Begoña Román, doctora en Filosofia i presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya. El que jo vull reivindicar és tota la feina que requereix eh, l'acompanyar una persona que té un gran patiment mental que no és només una qüestió de pastilles. És una qüestió d'inserció en la vida quotidiana comunitària, és una qüestió de donar-li recursos de resistència íntima, és una qüestió de polítiques públiques a les famílies, d'inserció laboral, d'oci... Begoña Roman ha parlat de la vulnerabilitat en què un pacient de trastorn mental està sotmès. En aquest sentit, la conferenciant ha criticat el model de societat i la manca de recursos psicosocioeducatius. Em temo que hem construït una societat que alhora que ha creat molt benestar també ha creat molta exclusió i moltíssim patiment que les persones no tenen recursos per afrontar-lo i jo crec que això forma part d'una antropologia molt individualista, d'un consumisme que no és tan gratificant com se'ns havia venut i, evidentment, d'una greu crisi econòmica d'exclusió del món laboral que crea molt de patiment, també. La conferència està presentada pel president de l'Associació Local d'Entitats per a la Inclusió, Pep Martí, que ha donat a conèixer la taula de la salut mental de Terrassa. Per la seva part, la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha advertit que a Catalunya, un de cada vuit majors de 15 anys, està en risc d'acabar patint una malaltia mental. En futbol i a la primera catalana, el Sant Cristóbal aconseguia a Rubí el primer triomf com a visitant. L'equip de Can Anglada va sumar tres punts en un derbi comarcal on van ser superiors especialment en el segon temps. La victòria els permet fer un salt a la classificació i pujar fins al setè lloc. El Sant Cristóbal es va retrobar diumenge amb la victòria, la primera fora del municipal de Can Anglada, després de guanyar 1 a 3 la Unió Esportiva Rubí en el derbi comarcal de la jornada al grup segon de la primera catalana. El triomf permet als d'Oliver Vallabriga fer un salt a la classificació i pujar fins a la setena posició amb 8 punts. El Rubí va sortir molt endollat i als 5 minuts es va avançar en el marcador. Dani del Río atura un primer xut de Pucci, però el refús el recull Brian Canalejo per fer l'1 a 0. Els parroquials, però, van reaccionar molt bé i en la seva primera gran ocasió, Pablo Prieto, en un ràpid contracop, va equilibrar el partit en el minut 23. Tots dos equips ja no van tenir més oportunitats i amb l'1-1 es va arribar al descans. En el segon temps, el Sant Cristóbal va incrementar el seu domini i als 10 minuts de la represa va aconseguir l'1-2. Xavi Camps prova un xut des de fora de l'àrea i la pilota es cola per sota del cos de Jaume Bracons. Tot i l'error del porter local, els robinencs van buscar sense èxit l'empat també el japonès del Sant Cristóbal, Kishimoto, va tenir en les seves botes el tercer per al seu equip, tot i que aquest arribaria en el minut 66. Una gran acció de Pablo Prieto acaba amb un refús en curt de bracons que Karim aprofita per marcar a porteria buida. Hemos cometido un error en de balón. nos ha un gol, suerte hemos empatado i la segona parte que que hemos sido muy superiores, hemos un partido muy bueno, una actitud muy buena, y creo que somos justos vencedores. Els de Vallabriga van controlar el partit en uns darrers minuts, on el joc va estar constantment aturat per les discussions entre jugadors i que va acabar amb l'expulsió del tècnic del Sant Cristòbal. Diumenge els parroquials reben el Suburense, equip que té els mateixos 8 punts que els agarencs. No deixem el futbol, però parlem de la Lliga Nacional Juvenil, concretament de la tercera victòria de la Unió de Futbol Base Java i Terrassa. Va ser aquest passat dissabte al municipal de Can Jofresa contra el filial del Girona, qui va superar per un gol a zero. Tot i que els visitants només porten un punt a la Lliga, van ocasionar molts problemes al Javac. Els de Dani López, però, van ser més efectius en atac i a un solitari gol de Marc Angelet al minut 42 va ser suficient per sumar els tres punts. Ja són tres jornades consecutives sense perdre dues victòries i un empat. Set punts que han permès al Javac pujar fins a la cinquena posició amb un total d'11 punts. Dissabte els agarencs tornen a jugar a casa. Reben el segon classificat al Futbol Club Barcelona B a les 4 de la tarda. Parlem de bàsquet i concretament de la Copa Catalunya femenina que va deparar la cara i la creu per als equips agarencs en aquesta tercera jornada. La creu va ser per a la Jet Q Sport que va perdre a la pista del Platges Mataró per 47 a 42. La cara en canvi va correspondre al Club Natació Terrassa que va sumar el primer triomf a la Lliga després de guanyar a domicili. Va ser a la pista de l'Arenys Basket per un ajustat 52 a 56. Va ser una victòria molt treballada de les noies de Germán Simón que tot i anar per darrere en el marcador pràcticament al llarg dels dos primers quarts no van defallir L'equilibri en el joc interior i exterior, una bona defensa i l'encert en els tirs lliures finals van ser claus per sumar aquest primer triomf de la temporada contra un rival directe en la lluita per la permanència. Un partit que a priori sortien com a equip eh, derrotat en els dos últims partits, eh, nous a la categoria i creia que, que era un equip que era molt complicat, i la veritat és que hem fet un gran partit. A nivell defensiu els hem posat molts problemes, no els hem deixat, hem fet moltes possessions que se'ls hagin ha acabat, llavors això ha fet que tinguéssim moltes avantatges a l'hora de poder atracar ràpid. Crec que hem fet un partit molt complet, tant en defensa com en atac, i és el que crec que ens ha fet que guanyéssim el partit. L'Embol Terrassa debuta amb victòria contra el Sant Joan d'Espí B. L'equip local, que guanyava de 5 al descans, va acabar imposant-se per només un gol de diferència 24-23 en aquesta primera jornada. Diumenge afrontarà el primer desplaçament a la pista de la Roca. L'Embol Terrassa va debutar amb victòria a la Lliga en una temporada on buscarà de nou l'ascens de categoria. Dissabte, el conjunt que dirigeix Jordi Valdívia es va imposar per un ajustat 24 a 23 al Sant Joan d'Espive, en partit disputat al pavelló municipal de Sant Llorenç. Els visitants van dominar els primers minuts, fruit de les imprecisions dels segarencs, tant en atac com en defensa. Al minut 10 el tanteig era de 3 a 5, però a poc a poc l'Embol Terrassa va anar imposant el seu joc la faceta realitzadora de Fran Martínez i de Jordi Millán, autors de 7 i 5 gols respectivament, i l'actuació del jove porter Sergi Fuentes van permetre capgirar el marcador al descans, el qual es va arribar amb 14 a 9. Els aerencs van seguir controlant el partit, però en els darrers minuts el Sant Joan d'Espí va escurçar les diferències i a punt va estar de puntuar. La veterania de Guillermo Domingo, que va provocar 3 penals i 3 exclusions consecutives quan el marcador estava més ajustat, va ser clau en el desenllaç del partit. Diumenge l'Handbol Terrassa afrontarà el seu primer desplaçament a la sempre complicada pista de La Roca. Els xiquets de Janzú han estat a Terrassa i han convidat els minyons a promocionar els castells a la Xina. Els asiàtics han pogut veure l'assaig de la colla Malva després de convertir-se aquest dissabte en la primera colla no catalana que assoleix un castell de nou pisos són la primera colla no catalana que han aconseguit un castell de nou pisos. Els xiquets de Hangzhou meravellaven aquest dissabte tots els presents a la plaça Terraco Arena de Tarragona. Un moment històric tant per la nostra cultura popular com per aquest grup de 160 visitants. Tots els components de la colla són treballadors d'una colònia tèxtil de la Xina de l'Est i durant aquests dies es troben al nostre país per seguir aprenent del món casteller. I en un dels seus tastets pedagògics, els xiquets de Hangzhou han visitat aquest dilluns l'assaig dels Minyons de Terrassa. Per nosaltres poder estar a Terrassa és com un miracle, ja que els minyons són un exemple a seguir. Abans li explicava al regidor que en poques dècades els minyons han aconseguit uns resultats meravellosos i nosaltres, que som una colla petita i acabem de començar, somiem en fer alguna cosa semblant. Practiquen els castells cada dia, en horaris laborals. Ara fa sis anys, l'empresari Cheng Anhua, va descobrir aquesta tradició en un viatge a Catalunya i es va proposar importar-la al seu país. Després de diversos intercanvis amb la colla vella Xiquets de Valls, els xinesos han progressat de manera meteòrica. Ara tothom es pregunta quin serà el seu sostre. No tenim cap secret, simplement estimem el que fem. A la nostra colla tothom sent passió pels castells, perquè ho veiem com l'esport més increïble del món, fins i tot per damunt del futbol. Només pensem en els castells i en millorar. Aquest és l'únic secret. A l'assaig de Minyons, els xinesos han fet pinya, mostrant molt d'interès i participant en cada un dels intents. Ara, el següent repte dels xiquets asiàtics consisteix en fer conèixer aquesta tradició catalana per tot el món. Volen començar per la Xina i, en aquest sentit, l'empresari ha aprofitat per convidar els Minyons a una futura mostra internacional de castells. El nostre objectiu és promocionar els castells per tot el món, especialment per la Xina i el continent asiàtic. De cara a l'any vinent, Volem organitzar un esdeveniment per difondre la cultura dels castells entre la nostra gent i en aquesta trobada els minyons hi estan convidats. El propietari de la colònia tèxtil també ha manifestat la seva intenció de realitzar més visites a Catalunya, sense descartar que els xiquecs de Hangzhou acabin actuant a Terrassa en un futur no gaire llunyà. Festa d'aniversari per celebrar els 50 anys de trajectòria de la companyia d'espectacles Cés Serrat. El pajasso, rondallaiera i escriptor terrassenc ha deixat clar que seguirà explicant històries molts anys més. Més de 150 persones han omplert aquest dissabte el Jardí de la Biblioteca Central de Terrassa per celebrar els 50 anys de vida de la companyia d'espectacles Cés Serrat. L'acte ha estat una festa de reconeixement i d'agraïment a la trajectòria de l'artista rondellaire, pallasso i escriptor de Garenc. Malgrat les seves múltiples vessants artístiques, Serrat prefereix definir-se d'una altra forma. Jo diria que és un comunicador, eh? Un comunicador té un cor bastant gran i gros i comunica sentiments. I aleshores això ho heu comunicat a través dels pallassos, ho he comunicat també a través del teatre, doncs, amb el globus de, de Terrassa, ho he comunicat també, doncs, ara amb el Conte Contes. La festa ha començat pocs minuts després de les 6 de la tarda i ha servit perquè s'ha serrat revés els regals i les felicitacions dels seus familiars, amics i coneguts, així com també de l'Ajuntament de Terrassa, en en aquest cas, de mans del regidor de Cultura, Jordi Flores. En Cesc Serrat ha deixat clar que seguirà explicant històries fins que el cap o el cos li diguin prou. Jo el que vull ara és ja, aquests darrers anys de vida, doncs poder eh, explicar contes, històries. Perquè quan expliques un conte, doncs són abraçades, són petons. Ensenyo a estimar. Fundada el 1966, la companyia Cés Serrat ha commemorat el seu primer mig segle de vida amb una celebració que ha tingut moments pel riure i per la música. Durant aquests 50 anys de trajectòria, Serrat ha estat, entre d'altres, un dels fundadors del moviment Rialles Catalunya i també de la companyia Pep Saltimbanqui i Bucoi. Ha rebut diversos premis i ha publicat més d'una decena de llibres entre novel·la infantil i juvenil i llibres artístics o tècnics relacionats amb el món de l'espectacle i la comunicació. L'acte festiu ha finalitzat amb un berenar per tots els assistents. La nova jazz cava de Terrassa ha estat escenari aquest passat diumenge de l'activitat Remember Quarter en homenatge a Xavier Parmanyer. Presentat pel caricaturista Eduard Torres, més conegut com l'Edi, la ballada ha comptat amb la participació de Remember Quarter, Cor Montserrat i Tons i Sons, entre altres. A més a més de la música, els presents han pogut gaudir de la projecció de diversos vídeos i s'ha parlat també de les vivències de Xavier Permanyer. Entre els temes musicals que s'han pogut escoltar destaquen diversos temes que el mateix Permanyer va musicar i escriure com ara la nostra terra. Per Manier va morir el passat mes de març a l'edat de 71 anys. Va ser precursor, fundador i membre durant els darrers 25 anys de la formació d'espirituals Remember 4. La Seu d'Egara ha acollit aquest dissabte l'última actuació de la gira artística Iter Luminis 2016 a Catalunya. Aquest espectacle arribarà el 10 d'octubre a Algèria. Lídia Pujol encapçala aquest projecte. Amb aquestes imatges els deixem. Moltes gràcies per la seva companyia. Bona nit i fins demà.